m'encanta el musical, el vaig veure l'any passat i em va enamorar. Superdivertit, superemocionant. Doncs un musical vindria a ser una fusió de 3 disciplines, que són el teatre, la dansa i la música. A mi m'agrada molt el musical perquè allà on el text no pot emocionar més hi entra la música. Jo crec que aquest musical es pot relacionar amb moltes coses de l'actualitat i que cadascú pot treure coses de la seva vida, pot agafar coses que li han passat i que li estan passant actualment. Tingues paciència, que tot s'arreglarà. M'agafo molt el tema de la sexualitat, el descobriment d'aquesta sexualitat i més a l'època adolescent. Tot el tema d'homosexualitat, i això ho agafo molt amb mi, perquè bueno, ho he viscut així molt de prop. Encara hi ha molts tabús a la societat, sobretot en això, temes més foscos, més de maltractaments, abusos, no se'n parla gaire. Quina merda viurà, quina merda. Jo crec que està molt bé que la gent vagi al teatre a veure aquestes coses, després sigui més fàcil parlar-ne a casa, a l'escola, on sigui. Jo vaig estudiar molt de cant abans d'entrar en el meu primer musical, que va ser Maricel, i un cop estava fent el Maricel vaig descobrir que efectivament aquest món m'agradava molt i va ser llavors quan vaig decidir també estudiar interpretació. Jo sóc el més petit de la companyia, tinc 18 anys i és el primer musical que faig, la primera cosa així, producció professional que faig, i estic al·lucinant, vull dir, estic ara mateix com una mica... La meva formació ha sigut treballar, ha sigut com més he après. Crec que és molt important formar-se, però on més s'aprèn, evidentment, sempre és treballant. Durant tota la meva vida m'he format tant en teatre com en dansa com en música. He anat fent diferents coses, diferents actuacions, i vaig veure que hi havia el càsting del Despertar i m'hi vaig apuntar perquè m'encanta el musical, el vaig veure l'any passat i em va enamorar. Jo fa molts anys que m'hi dedico. Bé, és un món que realment t'apassiona. El verí del teatre realment existeix.